El primer trimestre anàvem a Andi i veiem tots els tallers i les coses que feien com per anar coneixent-los i veure, per exemple, quines coses els hi costava més en el seu dia a dia per així en aquest segon trimestre preparar tallers i ajudar-los. Va ser com que sabien relacionar-se molt bé entre ells, però a nivell d'emocions i de psicologia els costava dir com es sentien i a vegades relacionar-se amb els seus pares o amb altres persones. Principalment el tema de la frustració és el que vam detectar més, que s'agobiaven molt ràpidament i de seguida com, vale, passo de fer això. Aleshores ens hem basat en fer tallers de frustració, habilitats socials i llenguatge no verbal. El que més m'ha sorprès és com t'integren ells a tu, més que tu a ells. Nosaltres hem intentat fer cohesió de grup, però com que ja no feia falta fer-ho perquè ells mateixos ja la tenien, aquesta cohesió de grup. Que porten molt bé els seus problemes i que qualsevol cosa que els passa al dia a dia ho saben resoldre bastant bé. Això, les ganes que posen, tot i que de vegades els costa una mica col·laborar, que ho intenten i dona gust treballar amb ells.